mentida. Bueno, tenim, encara no han passat ni 48 hores, en una setmana normal, avui seria dimarts, que és dia de descans. No és setmana normal, perquè a més hem jugat dos partits en 4 dies, però bueno, també és cert que el rival també va jugar dimecres i espero que això el diumenge estigui, almenys a nivell de cansament o d'esforç, no se note una diferència entre el Barça i nosaltres. No sé si per aquesta en contra podràs ja fer disposició del nou jugador, com és el cas de... Ja ho entenia, mister, no pateixis. El nou jugador, com és el cas de Fran Miranda, estarà disponible? Tot indica que sí. Indica que ja ha arribat tota la documentació, que està tot en ordre i que durant el matí ja s'ha presentat tota la federació i en un principi no té que haver cap problema perquè hi sigui. No sé si un partit d'aquestes circumstàncies és molt diferent, lògicament, al que es va veure dimecres a Llagostera, si canvia molt la preparació i si t'ha donat molt de temps a canviar quelcom en poques sessions d'exercicis. Bueno, sí, si ho vam dir l'altre dia, que en aquell campi contra el Llagostera pues, hi ha uns aspectes futbolístics que cobren molta més importància, camp de gest artificial, dimensions molt reduïdes i el que ell es dona, això és un altre... Però bueno, que nosaltres, la nostra essència, els nostres conceptes, els tenim assimilats i juguem a casa, que és on ens trobem més còmodos. Mister Sergio Martínez, 12, un mira la classificació i el Barça B, doncs, es troba en una situació molt i molt interessant, buscant el seu objectiu, que és tornar a la segona divisió. En canvi, fora de casa li està costant bastant més. A què és degut? A que el Barça B, doncs, acumuli ara, crec que són 5 jornades seguides fora de casa. I si això ho tens en compte, si això juga a favor o no del Nàstic. Bueno, a veure, hi ha diverses coses. Aquí l'única, no, o sigui, que un equip guanyi molt més a casa que a fora, el Barça B, el Barça A, el Madrid B, el Madrid A, el normal és que a casa tothom sigui molt més fort que a fora. Llavors això no és anormal. El que sí que és anormal és que el Barça B sigui l'equip menys golejat com a visitant. Això sí que és anormal. Lo normal seria que fos el màxim golejador, no? Com a visitant. No ho és el menys golejat. I això te diu molt, almenys a mi, de la dificultat de lo que te vas a trobar. És a dir, l'equip, un dels equips amb més talent futbolístic de la segon B, a més, com a bloc, com a conjunt, sense pilota, treballa molt bé, especialment fora de casa. Potser és una bajanada, però mentre canvio la càmera de la bateria, et pregunto si realment el canvi d'entrenador, el primer equip del Futbol Club Barcelona, l'arribada de Quique Setién, també s'ha de tenir en compte a l'hora d'entendre un filial del Barça que tingui una motivació afegida, no?, per intentar agradar el màxim responsable d'aquesta primera plantilla, que òbviament pot introduir també canvis que afectin aquesta segona plantilla. La veritat és que no ho sé. A mi particularment m'hagués agradat que haguessin canviat el tècnic del B, no el de l'A. I m'hagués agradat que l'haguessin canviat perquè tinc un concepte molt bo d'ell com a entrenador. I llavors si haguessin destituït el pobre García Pimienta, que no ubica això per amb ell, no? Però per al nostre partit ens hagués anat fenomenal, perquè crec que l'equip està extraordinàriament dirigit per ell. El partit d'anada va ser un dels millors partits segurament que hem vist del Nàstic aquesta temporada. Va fer un molt bon partit a les instal·lacions del Barça B. Clar, s'acostuma a dir que és, entre cometes, més fàcil jugar contra un equip que vol jugar a futbol i molt bé, com és el Futbol Club Barcelona. No sé si això també pot ser així de cara a diumenge, tenint en compte que el Nàstic serà en aquest cas el local. Bueno, a mi el que m'agrada més és jugar en un camp extraordinari i contra un equip extraordinari, pues, fenomenal. El tema és el camp i m'encanta jugar a casa. I crec que estem una mica amb deute amb tothom, nosaltres, primer amb nosaltres mateixos, perquè estem fent moltes coses, moltes, per no estar com estem, ni classificatòriament ni a nivell de resultats. I crec que la nostra afició li passa el mateix al nostre club. Jo crec que aquí s'estan fent moltíssimes coses bé, evidentment que fent coses malament, com per tindre prou més premi del que tenim, no una mica més. I jo espero que aquesta setmana això comenci ja a passar. És a dir, hem començat la segona volta i espero que la vida i el futbol comenci a ser una mica més just amb nosaltres o menys injust. I tot això ha de començar per casa. Al Barça B se li pot arribar a treure la pilota? És possible fer això amb un filial de tantíssima qualitat?
Nosaltres el que anem a intentar és que en pilota no estiguin còmodes. I després ells tenen que intentar que nosaltres fem el mateix. És a dir, crec que se van a trobar dos equips amb un nivell de talent altíssim. Ells han demostrat que amb i sense pilota estan molt bé. Nosaltres hem demostrat que amb pilota no estem gens malament i que tenim que millorar. I defensivament també hem demostrat que no estem gens bé i tenim que millorar. Nosaltres ho tenim que millorar tot, però nosaltres tenim un nivell molt semblant al d'ells. Llavors ja et dic, espero que amb pilota ells no estiguin molt còmodes. No hi ha cap equip que, per exemple, una dada d'ells és que amb atac combinatiu han fet 11 gols. En aquesta categoria normalment els gols, els equips els fem amb atac ràpid o en situacions de pilota parada. Ells no, ells tenen aquesta capacitat, també ho fan, dominen la pilota parada, te fan moltíssim mal en transicions ràpides, però a més amb el futbol combinatiu, que és el que han mamat aquests jugadors i aquest club des de que tenen 5 anyets, estan jugant a lo mateix i pues, clar, això ho fan molt bé. Serem capaços de que no ho facin molt bé? Ho anem a intentar. I després, a més, anem a intentar nosaltres en pilota també tindre protagonisme. I una més, abans de Joan Alfonso et pregunta per Miranda, què pot aportar Miranda? I suposo que l'arribada de Miranda, ell arriba, coneix l'entrenador, no necessita massa lliçons per part del seu entrenador, perquè tant ell, com tu us coneixeu molt bé, què pot aportar pel Nàstic a curt termini, que és el que realment necessita aquest equip? Primera, caràcter guanyador. Aquest noi és un... és un tio guanyador. És mentalment molt fort, físicament molt fort, i a més dintre de la seva posició futbolísticament tots els conceptes d'un pivot defensiu ell els domina a màxim nivell, i que és algo que nosaltres tenim necessitat. És a dir, Fran, la seva entrada ens va donar força, ens va donar saber estar, contundència, sobretot en aspectes defensius, ¿vale? Que és una de les coses que necessitàvem. Però a més a nivell de grup, a nivell d'equip, igual, ens va donar molt caràcter, que és una cosa que ens anirà fenomenal. Pau Palmero de Tarragona, amb la lesió de Ribelles de l'altre dia, que ens deia mala sort, no sé si creus que t'has tocat molt els plans o penses que segueix sent la posició central la teva prioritat? Sí, sí, igual. Trastocar els plans, imagina't, portem un jugador com a reforç, perquè tot el que portem ara serà perquè ens ajudi a millorar, perquè pensem que és millor que el que tenim, per segons quins aspectes. I el segon dia que entrena se fa mal. Però a més un jugador que no s'ha lesionat mai. És a dir, tots els anys juga més de 30 partits des que està jugant a futbol. Mai ha tingut una lesió. El doctor me comentava que li van donar unes muletes i no sabia ni com agafar-les. És a dir, no ha agafat mai unes muletes. Però arriba en un salt, cau i se fa una lesió per estrès, no? per un mecanisme repetitiu. Pues bueno, és el que toca. Són gajes de l'ofici, li ha tocat trastocar els plans, no perquè ell no estava fins ara dintre dels plans, però sí que està clar que volíem que sortís al terreny de joc i ens ajudés, i ara mateix aquesta ajuda no la tindrem. Un altre nom que s'ha refereixat amb l'Estic aquest estiu d'hivern, has parlat de Frank Carlia. No sé si a ti t'agrada aquest jugador i si creus que encara ha d'arribar a centrals abans que arribi ell. Ja ho has dit tu tot. I tot ho has dit bé. M'agrada aquest jugador. Si vingués seria molt ben rebut. A més de casa. A més d'aquestos que... dels que necessitem. Que viuen molt el que tenim i ens ajudaria molt a canviar el que tenim, perquè el que tenim no és bo. Experiència, condicions, caràcter, de casa, ho té tot, però ara mateix hi ha altres prioritats, està clar. I per últim, el tema de Tomàs Amà, sempre que ha jugat ho ha fet bé, però dius que el dia d'or igual no va poder estar per molestes físiques, el dia del Diego Serra tampoc. No sé si trobes a faltar una miqueta d'implicació en aquest jugador. No, tinc en compte que aquí cadascú és d'un papà diferent, i cadascú té la seva manera de ser. No podem demanar a tothom la mateixa implicació. No podem demanar-li a tothom que actuen igual amb pilota o sense pilota, o després d'una errada que sigui més fort o menys fort per ser més o menys resilient, no? Cadascú té la seva personalitat, però no... En un principi no tinc cap tipus de problema en lo personal amb Amant, i amb lo deportiu, pues intentem treure-li màxim rendiment. Un jugador que no domina el nostre idioma, que no és d'aquí, que és molt jovenet, i que a més té un problema d'osteopatia de pubis, té un problema. L'osteopatia
és una cosa que és una lesió que de vegades te deixa i de vegades no. Que te deixa i de cop i volta t'impedeix. Demà estàs millor, demà passat pitjor. Això és el que tenim amb Tomàs Amat.